guem que les eleccions generals han resultat un, un segon intent fallit, que pensem que no se' tenia que haver produït. Eh, l'oportunitat que n'hi hagué de governar en les eleccions de desembre es preguegué l'oportunitat perquè alguns no volgueren. i, i ara pues, se trobem en el fet de que la dreta pot tornar a governar a través de Rajoy. Això pues, no es pareix si bé i, i esperem que encara que sigui a última hora pues, eh, la convergència i el diàleg eh, faci que tinguem un govern progressista. A nivell local, hem tingut una xicoteta millora del Partit Socialista, agrair a tots els que han confiat en el nostre partit, encara que sigui a nivell nacional, des de la Poula pues, eh, ho agraïm i treballarem des d'ací igualment per seguir contribuint a aquesta política progressista que volem en totes les administracions, que ja tenim la local i autonòmica i, i desitjaríem en la general. Com deia abans, eh, esperem que la política permet diàleg i permet eh, consensuar i cedint dint tots, eh, tenim l'esperança que es produeixi un canvi eh, millor, un canvi progressista i que deixem darrere un govern eh, de recortes, de llevar drets i de eh, patir la ciutadania i les seues polítiques. Els resultats que hem tingut aquí, estem molt contents, tota l'agrupació, la amb molta il·lusió i responsabilitat després dels resultats que hem tingut, Recordad que en la época de las municipales, no hace más de un año que estamos constituidos, fueron 1.600 votos Ya nos hemos ido más consolidados ya, yo creo, más de 2.000 votos, creo que hay una pequeña diferencia de 200 votos con las anteriores elecciones y a nivel de agrupación de la Puebla de Bona, muy contentos, ¿eh? con las puertas abiertas a que la agrupación para todo el pueblo, para que participe y esté con nosotros todo lo que nos queda aquí en el ayuntamiento. A nivel general, pues este creo que ya está todo dicho, lo único que tiene que hacer es ponerse de acuerdo todos. Vull donar les gràcies a tots els que han votat al Partit Popular. Les gràcies perquè han recolzat un projecte de moderació i un projecte de creixement. Jo crec que el Partit Popular no va defraudar a ningú. Estic convençuda que aquestes setmanes seran difícils per a conformar govern, però que Mariano Rajoy al final podrà representar a tots els espanyols com així ha volgut i ho ha manifestat en el seu vot la majoria. Respecte de la Pobla, vull donar les gràcies a les 4.315 persones que han recolzat al Partit Popular en la Pobla. Han millorat els resultats de desembre, han millorat respecte de les nosaltres siguem força més votar, som la força més votar en el nostre municipi i la veritat és que això ens dona eh oxitgen, nos dona alegria i sobretot, pues bueno, que que la gent torni a confiar en el projecte del Partit Popular. Esperem, això és important i anem a seguir treballant eh per Espanya, per la Comunitat Valenciana i per la pobla. Estem segurs que que aquesta confiança que la gent ha, ha tornat a tindre en el Partit Popular anirà incrementant quan se vegexa les polítiques que fa Mariano Rajoy en en la Comunitat i sobretot l'esforç que va fer el Partit Popular en la Comunitat Valenciana i en tots els pobles de la província de València per a dir que som el projecte de deberes que mereix aquesta confiança que la gent ens ha donat. I vull acabar en això, en la confiança, en la humilitat de resultats, però sí que donar les gràcies per aquest valor d'oxigen que té el Partit Popular, que demostra que la gent segueix confiant en el nostre projecte, que el nostre projecte és un projecte seriós i que al final la gent no se deixa conduir per falsos flautistes d'Amelín, sinó que al final eh, valora el projecte, valora les persones i al final eh, les coses tornen a un resultat correcte que va fer al final l'únic objectiu que millora els nostres pobles, la nostra comunitat i en aquest moment Espanya. Eh, bé, el que està clar és que els resultats no, no han complit les nostres expectatives, però si ha quedat alguna cosa clara és que el canvi és irreversible, Que es un camí que no va a dar a la velocidad que de pero que es un camí que anima a seguir recorrente y, y va a ser la mateixa force, en la mateixa ilusión que en Saduciens así. Hemos mantenido los resultados de las anteriores elecciones y podemos estar satisfechos. Eh, sin más, decirle a nuestros votantes de Ala Valenciana que ahora se abre un camino para que podamos trabajar conjuntamente, no debemos abandonar la movilización. y aquí quedamos eh, para lo que necesiten, ayudarlos a, a participar en los foros de debate de las tres formaciones políticas y nada, que se movilicen y que no abandonen las calles. Tornem a veure que no hi ha bipartidisme, tornem a veure que n'hi ha un retxus de les forces, uns puixen, altres baixen. El Partit Popular segur la llista més votada, igual que en les anteriors, i nosaltres la nostra candidatura s'ha pues, consolidat i manté resultats. I, ara n'hi haurà que veure els pactes per on van i si atenen ja a resoldre els problemes de la gent i especialment els dels valencians. Per altra banda, a nivell local, la lectura doncs, no deuria extrapolar se perquè, bueno, són unes eleccions generals que entren a tres factors, però sí que és remarcable que respecte a les recents eh, generals eh, nosaltres hem baixat una miqueta, el PP ha pujat una miqueta i a nivell de, de la comarca com a reflexió o comparació en altres pobles del voltant nosaltres tenim la, la posició més, més forta des de la comarca, en aquest cas la nostra llista a, a la Pobla. Eh, el resultat del Partit Popular a la Pobla pues, és eh, millor que el de les passades però tot i així no és el no és un resultat tan bo com tenen a tres pobles i és perquè nosaltres hem tingut també un dels millors resultats de tota la comarca, a excepció de l'Ocau, que ha sigut la llista més votada, la de la Valenciana. Nosaltres tenim el segon resultat, si no me falla la memòria i no ho he mirat mal, millor de la comarca. Aleshores, i ja contrapes nostre, doncs, doncs fa que ells també estiguin limitats a l'hora de pujar i, bueno, tenen millor resultat que nosaltres, però molt, molt limitat.